Ara estic al campus virtual, d'acord? Estic al campus virtual, estic com a un professor i el que us vull mostrar és que aquests dies us trobeu aquí a les notícies, en aquest primer bloc de notícies, veieu que tenim un enllaç directament a l'aula aquesta de Webinaris TAC. Quan hi cliquem, ja us dic, tots els que ja vau assistir durant els cursos passats us ho sabeu de memòria, però per tots aquests de nova incorporació crec que és un lloc que és molt important que conegueu, perquè no solament anem publicant la informació dels webinaris d'aquest any, sinó que també, si us fixeu aquí al menú de l'esquerra, trobeu no només els de 21-22, sinó també 20-21 i 19-20. D'acord? Aquí el que tindreu publicat és tots els webinars que es van fer durant aquest curs, a més, amb tots els seus materials de suport. Per exemple, aquí en tenim un exemple, la descripció, materials de suport i, a més, teniu també els enregistraments. Llavors, per tots aquells que us incorporeu aquest any, crec que és molt valuós tot el contingut que teniu aquí i està bé que li doneu un cop d'ull i que aneu revisant aquells webinars que creieu que siguin interessants per a vosaltres. Llavors, nosaltres, ara, per al que ens ocupa, estem aquí al 21-22. Recordar-vos també que aquí tenim les enquestes de satisfacció. Després, un cop acabem, tant PDI tenen una enquesta, PAS tenen una altra, el que heu de fer és emplenar-la perquè així es pugui certificar la vostra assistència. D'acord? D'això, un cop acabem, passeu per aquí i empleneu l'enquesta, que és res, en 3 minutets heu acabat. I llavors, com us deia, tenim la llista de webinaris. Aquest és el que es va fer la setmana passada, que va fer la Tània. I avui aquest és el que ens ocupa. D'acord? L'ús de la càmera i microfonia a les aules dels campus i facultats per retransmetre o gravar les classes presencials. Com a material de suport, simplement tenim aquest enllaç d'aquí, que és una petita guia que explica tot allò que veurem durant la sessió d'avui. D'acord? Està dividida per aquestes seccions que tenim aquí. Dir-vos que això, que hi ha aules a tots els campus, a totes les facultats, que tenen càmeres i microfonia per poder fer aquest tipus de retransmissions o gravacions. I les diferenciem per dos tipus. Per un cantó tenim les que són càmera de sostre, que, bueno, com el nom indica, no vam ser molt originals a l'hora de decidir-ho, és perquè la càmera està directament penjada al sostre. D'acord? Aquí teniu una imatge i és a l'aula en què estic jo avui. D'acord? L'aula que jo estic avui és una d'aquestes de càmera de sostre. I l'altra, també, amb tota la voluntat i originalitat, també, càmera de flexo, és perquè la càmera, en lloc d'estar directament penjada des del sostre, el que té és un braç articulat que està a la taula del professor i que podem bellugar, que després també veurem un exemple. Val? Llavors, aquestes són les dues diferenciacions que fem en aquestes aules. I després dir que totes elles també tenen una microfonia, que és com la que porto jo ara, que també en parlarem durant la sessió, però que bàsicament les diferències entre les aules que tenen aquests equipaments són la càmera, que són depenent de si és de sostre o és de flexo. Perfecte. Doncs començarem per les càmeres de sostre. Com veieu, aquí teniu una imatge. Simplement és una càmera penjada del sostre igual que, o molt semblant com estan els projectors. De fet, aquí a l'aula que estic jo, està just a la meitat de l'aula, tenim la càmera penjada, per davant està el projector. Veureu que després, en algun dels planos que agafarem, també veureu el projector que està per davant. I l'avantatge que ens dona aquest tipus de càmera és que és articulada en el sentit que podem bellugar-la en tots els seus eixos. D'acord? Podem bellugar-la amunt i avall, dreta i esquerra, inclús també té un zoom i això el que ens proporciona és l'opció aquesta de poder agafar els plans tal com a nosaltres ens interessen. Després veurem, tot això va a través del comandament, després ja veureu una miqueta més avall que hi ha un vídeo tutorial que també el passarem una miqueta per damunt i un PDF, que també una guia ràpida, que també explica tots aquests procediments i que hi ha una imatge molt clara del comandament i dels botons que hem d'utilitzar. Jo, somment com a exemple, ara us aniré passant, dir-vos que el que s'ha fet és, en aquestes càmeres, tot i que tenim la llibertat per fer el tipus de plano que vulguem, ja que podem fer tots aquests moviments d'eixos i de zoom, el que sí que s'ha fet és preparar unes memòries perquè sigui més senzill a l'hora de manipular-la, que no hagin d'estar tota l'estona buscant quin plano volem, sinó que s'ha fet, depenent de les aules, 2, 3, 4 memòries en el que agafen diferents parts, no? Segons el tipus de sessió que volem fer o el moment de la sessió en el que volem retransmetre. En aquest cas, hi ha un botó que el que fa és
passejar per totes aquestes memòries, és a dir, comença per la memòria 1, torno a donar pas a la memòria 2, li torno a donar pas a la memòria 3, i com a exemples, ara ho faré, d'acord? Clico perquè ho faci. Ah, mira, espereu, perdoneu, el que puc fer és deixar de compartir, perquè em veieu directament la càmera, que serà més fàcil. Vale, perfecte. Vale. Mira, espera, farem millor encara. Ficaré. Vale, perfecte. Ara, en principi, m'heu d'estar veient solament la càmera. La idea és que cada una d'aquestes memòries, segons jo vaig clicant, va saltant d'una posició a l'altra. Val? Espereu, que començarem pel principi. La primera que us trobareu és aquesta d'aquí. D'acord? Aquesta d'aquí el que fa és agafar la part aquesta on hi ha la taula del docent. Quan jo li torno a donar, el que fa és agafar la part aquesta de la pissarra, del projector. Des d'aquí, ara el projector es veu malament perquè tinc totes les finestres obertes. No li dono importància al que hi ha al projector. Per tant, ara es veu així com molt clar, però perquè ho tinc tot obert. Una altra posició és agafar l'altra part de la pissarra. Quan les pissarres són molt llargues, el que s'ha fet ha sigut agafar més d'una memòria per agafar tota la pissarra, tota l'aula. I després una altra posició que és com un pla general. D'acord? Si ho fixeu ara aquí a la part superior sí que podeu veure també el projector, com us deia, i això feu una miqueta la idea d'on està ubicada. D'acord? Està ubicada per darrere del projector, al mig de la sala. Aquestes són les memòries que hi ha. Un cop acabo, arribo a l'última, quan li torno a donar el botó, el que fa és tornar a iniciar un altre cop la seqüència. Torno a començar per la primera memòria i va saltant 2, 3, 4, quan acaba la quarta, torno un altre cop cap a la primera. D'acord? I així, el que aconseguim és que d'una forma senzilla, en cada moment de la sessió, el que puc fer és anar canviant el plano que jo vull o que m'interessa. I a més, com us dic, també podem en cada moment seleccionar nosaltres el tipus de plano que volem. Per exemple, si jo escric alguna coseta aquí a la pissarra, això el que em permet és que amb aquest plano ja es podria veure, però si el que vull és encara que es vegi millor, ja us dic que tinc molta llum ara donada aquí, que el que m'interessa és que encara es vegi millor, jo el que puc fer és apropar-me, vale? Fixeu-vos que jo puc fer el zoom i puc anar agafant allò que a mi m'interessa en cada moment. Vale? Llavors, per exemple, fixeu-vos que la qualitat que té i la quantitat de zoom que té, vale? Aquí estaria arribant al màxim, o sigui que fixeu-vos que realment el zoom està molt bé. O sigui, puc engegar la llum. Sí, a veure si així es veu millor, amb la llum de la pissarra. Però ja us dic, que tot i així tinc ara també molta llum que ve de la finestra. Val. Doncs això és una de les opcions que tenim, d'acord? O sigui, en qualsevol moment podem fer. En el moment que jo vulgui ja sortir d'aquí, el que puc fer és tornar en qualsevol moment a les memòries que a mi m'interessin, com pot ser aquesta, aquesta o la general. Val? Això pel que fa als moviments que podem tindre amb la càmera aquesta de sostre. I comentar-vos, com us deia abans també, totes també tenen el micròfon que el que ens permet és, si per exemple amb aquest plano d'aquí jo em puc bellugar, em puc aixecar i m'agafa tot al llarg de la pissarra. I el bo que tinc és que també, com que vaig amb el micro, i el micro és de solapa, d'acord? Aquest micro que tinc enganxat aquí, porto la pataca, el que em permet és que jo em pugui bellugar o em pugui girar i escriure a la pissarra i el micro, com que sempre m'acompanya, sempre està al davant, sempre se m'escolta bé. D'acord? Seria diferent si jo tingués la càmera directament a la taula o el micro directament a la taula, llavors segons jo em giro i explico la pissarra o em desplaço, doncs el so no s'escoltaria bé. D'aquesta manera, segons em vaig bellugant o em vaig movent o em vaig girant, el micro sempre m'acompanya. D'acord? Molt bé. Què tal? Tenim preguntes? De moment veig que hi ha moltes preguntes per aquí. Jordi, algú comentava a veure si podíem passar foto del comandament. A la guia hi és, no? El comandament, sí. Amb els botons, sí. I el detallat de sí, què fa cada botó. Perfecte. Sí, ara els veurem. Gràcies, ara, de manera, com fer una miqueta de mostra i que sapigueu les possibilitats que tenim. Però ara, tant, ja us comento, tenim un vídeo que allí es veu també
un primer pla de com és aquest comandament i després també el PDF també. El PDF també veureu que hi ha una imatge amb els botons exactes que s'han de clicar. Vale, no sé si hi havia alguna altra pregunta. Bé, jo veig les d'ara, no sé si penses amunt hi havia abans. Vaig tirant cap a dalt, a veure si em trobo alguna. És que veig que hi ha molta informació, vull anar solament a la que sigui important. Quin símbol té el botó, això ara ho veurem. El de llum de la pissarra. El que comentava l'Andreu, ara veurem el de les fletxes. Ves al xat, un full de... Bueno, el mateix, ara ho veurem. Perdoneu, que vaig repassant. Si algú de l'aula fa alguna pregunta, el so es pot escoltar també per Teams. El presentador se'l sent perfectament, però no sé si algú de l'aula pregunta. Vale. Això també ho teniu a la guia. En aquest cas, les persones que estan a l'aula, les que estan presencials, sí que escolten a través dels altaveus, igual que ho estic escoltant jo, els altaveus, sí que podem escoltar les persones que estan en remot. D'acord? O sigui, d'aquesta manera, sí. La persona que està a casa seva o on sigui i obre el seu micro, tot allò que digui s'estarà escoltant a tota l'aula. El mateix passa amb el videoprojector. El videoprojector el que està fent és mostrar el que jo tinc en aquest moment a la meva pantalla. O sigui, tal qual jo veig la pantalla és el que s'està veient al monitor. Per tant, si algú obre la càmera, les persones que estan a l'aula també podrien veure aquesta càmera a través del videoprojector. Si el tinc engegat, jo el tinc també com a exemple, i si el tinc engegat el que fa és exactament una còpia del que jo estic veient al meu monitor. Per tant, funciona igual que funciona amb el Teams en qualsevol altra videoconferència. Pel que fa al revés, si algú que està presencial fa alguna pregunta o alguna intervenció o algun comentari, això sí que no s'escolta. És a dir, l'únic que poden escoltar, o s'escoltarà però de molt de lluny. O sigui, l'únic micròfon que ara mateix està retransmetent és el que té el professor o professora. D'acord? Per tant, sí que és important que si hi ha alguna pregunta, el mateix professor o professora repeteixi aquesta informació perquè els que estan en remot o la gravació quedi registrat. D'acord? A mi ahir se m'acoplava el micro a tota hora. Què puc fer? Si s'acoplava el micro aquí a l'aula, en principi no t'hauria de passar. No t'hauria de passar. Potser hi havia alguna configuració que estava malament. O potser tenies algun altre ordinador. Jo, per exemple, tinc un altre ordinador aquí per veure exactament què és el que esteu veient vosaltres, però sí que m'hi he ficat auriculars, perquè si no sí que se m'estaria acoplant també. Seria veure exactament el què. Ja us dic, ara ja tot com ho tinc. Jo ara puc escoltar perfectament i no se m'acopla. El micro s'ha de demanar a consergeria o està a l'aula? Pot ser que ja has dit, però no ho recordo. No, en aquest cas, cada campus i cada facultat pot ser diferent. Com funciona tant les reserves com a l'hora de recollir tot aquest material. Per exemple, aquí al campus Catalunya, jo estic a l'aula 504 a l'aula del campus Catalunya, tot això ho he recollit a la consergeria. O sigui, jo he fet la reserva, igual que es fa qualsevol altra reserva d'aula, i després a consergeria m'han donat el micròfon, el comandament i tot el necessari. El micro no és a l'aula, no? Ah, exacte, ja està. El CRAI, en el cas de Campus Catalunya, és de consergeria. Però ja us dic que pot variar segons cada campus i cada facultat, d'acord? Ah, mira, ja està contestant el Javi. Perfecte, merci. No hauria tocat els nivells de l'aula de mescles, el millor és no tocar res. Exacte. Exacte, ara ho veurem, com arrencar. Ara simplement estava fent una mostra de les opcions que ens dona aquesta càmera. Ara, durant el vídeo, es veurà el procediment, però que és supersenzill. És que, a més, com menys toquem, millor. Ara ho veurem. L'ordinador de l'aula, cap més. No, amb l'ordinador de l'aula ja funciona, sí. I si multimèdia ho corregeixi. Perfecte, Javi. Molt bé. Val. Doncs, si us sembla, continuem. Me n'entorno a compartir l'escriptori. Val. Això pel que fa a les càmeres de sostre. Llavors, quan recomanem utilitzar aquest tipus d'aula? I aquí teniu les tres opcions que us recomanem. Sobretot, quan volem escriure a la pissarra. O sigui, aquest sí que, això ho hem de gravar a foc al cervell, perquè és important que si el que volem és escriure a la pissarra o moure's per davant de la classe, o sigui, que tinguem aquest tipus de plans més oberts, el que sí que hem de fer és reservar aquest tipus d'aula amb aquesta càmera. D'acord? O sigui, important. Aquí sí que és la diferència, per això diferenciem aquestes dues aules segons el que es vulgui fer. Després veiem quines opcions o quines recomanacions donem quan s'utilitza la càmera de flexo, però la càmera de sostre sempre
que es vulgui utilitzar la pissarra, és important fer reserva amb aquest tipus de càmera. Moure's per davant de la classe, ja ho hem vist també, com que ens dona aquestes opcions de llogar eixos i zoom, ens funciona molt bé. I per fer explicacions de la taula del professor, que això ja veurem que l'altre també, ja ho hem vist, que tenim el pla aquest una miqueta més obert, però que podem tancar segons ens interessi. D'acord? Les tres opcions. Però sí que m'agradaria que us quedéssiu sobretot amb aquesta primera d'aquí, de que si voleu utilitzar pissarra, ha de ser aquest sí o sí, d'acord? I ara, si us sembla, aquí teniu el vídeo. El que faré serà anar-lo passant molt ràpid. Espera, trec aquí, no ens cal l'àudio. Està locutat també, eh? O sigui que després, a veure si ho tinc això. Ep, què he fet? Ai, me n'he anat cap aquí, perdoneu. Volia mirar. Ho ficarem així perquè es vegi el millor possible. Ara potser m'he passat. Vale, l'ús de les càmeres. I això, engega l'aula, que comentàvem. Fixeu-vos que dintre dels racs aquests que tenim a les aules, l'únic que hem de fer és, per un cantó, donar alimentació amb la regleta aquesta que està a dalt. Això que fa allà és alimentar tots els equipaments i en principi no hauríem de tocar res més. O sigui, si no s'ha tocat prèviament, això ja està configurat perquè funcioni directament. D'acord? No hauríem de tocar res més. L'únic que fem després és a la part, en aquest cas, en aquest rack d'aquí, a sota de tot, tenim l'ordinador, engeguem l'ordinador. Fixeu-vos que ja us ho posem molt clar, no tocar cap control dels dispositius, precisament per això, perquè ja està configurat perquè funcioni, qualsevol cosa que toquem segur que empitjora. D'acord? Vale, preparar el micròfon. Com us deia, és micro de solapa, d'aquests que tenen una pinça. Tenim també aquests protectors pel tema Covid. Són d'un sol ús, llavors el fiquem i després, quan acabem, el retirem i el llancem. D'acord? Fiquem cobrint el micròfon i això ens el posem aquí, a l'alçada més o menys, que sigui un pam de la barbeta i centrat. D'acord? D'aquesta manera el que aconseguim és això, en el cas que ens belluguem, que ens aixequem, que ens girem, sempre tenim el micro a la mateixa distància i a la mateixa posició. Aquí tenim un pla més pròxim. I aquí, la petaca és molt senzill, ja veieu que tot és molt senzill. Té tres posicions, però vaja, és que no té pèrdua, no? A l'off, a l'standby, que és una posició que hi ha al mig, és simplement que queda engegat però que no està retransmetent, i després a l'on. Evidentment l'hem de posar, en aquest cas a la dreta del tot, on hi ha a l'on. I això que tenim aquí, això és l'antena, d'acord? Que això també és important quan la pengem. Jo en el meu cas me l'he penjat de la butxaca, té aquesta pinça per darrere, te la penges de la butxaca o del cinturó o d'on us vagi bé, però sí que és important que l'antena quedi per fora. A vegades ho fiquem a la butxaca, dintre de la butxaca, i l'antena queda per dintre i això pot fer que la retransmissió no quedi bé. I l'altre simplement és el connector del micro. Però ja us dic, tot això no ho heu de tocar res. Simplement tindre present això de l'on i que l'antena quedi per fora. Obrir la sessió del PC, això, després la part del Teams la veurem amb més detall. Simplement dir-vos, suposo que ja la majoria de vosaltres ho sabeu, per accedir als ordinadors que hi ha a l'aula, simplement heu de ficar això de PDI, el vostre DNI i la contrasenya. També els companys de recursos informàtics han posat, almenys en aquesta aula, un avís aquí fantàstic, que ho explicarà superbé, o sigui que tampoc teniu pèrdua. I després, tot això ja sé que m'ho salto, d'acord? Tot el del Teams, tot això ho veurem després, així que ara m'ho salto simplement per no perdre temps. Això d'aquí sí que és important. A veure si salta. Vale. Aquí, comentar-vos que el vostre monitor... Bueno, que passa una moto per aquí, suposo que s'escolta. En el vostre monitor podreu veure que el que escriviu a la pissarra queda del revés. D'acord? No us preocupeu perquè després els estudiants que estan en remot i la gravació es veu correctament, d'acord? Això simplement és una decisió de Microsoft que creuen que és més natural veure't amb un efecte mirall, que quan tu t'estàs veient a la teva càmera faci un efecte mirall, que no pas del revés, no? Que tu aixeques la mà de la dreta i en canvi la pantalla veus que estàs aixecant la de l'esquerra. Llavors simplement és per això, creuen que així és millor, no us espanteu, simplement que tot allò que veieu a la vostra càmera, al monitor de l'aula, ho estareu veient invertit, però que en realitat s'està registrant i s'està emetent correctament. Molt bé, segueixo.
Posicionament de la càmera, això és el que hem vist. Vale, aquest és el comandament, ara veurem amb més detall. Eh? Jo, aquí el que fem és anar clicant en el mateix botó que fèiem abans per anar passant les memòries. I aquí veieu la càmera i com es belluga. Fixeu-vos com es belluga en els eixos, dreta, esquerra, i com el zoom, sí que no és tan evident de veure-ho, però que va buscar aquella posició. Quan torno a clicar, automàticament va buscar aquella posició que té en memòria. I aquí teniu el comandament. Val? Aquest és la icona d'anar passant les memòries, és una icona així amb una forma com de càmera, i simplement, el que us dic, aneu clicant i el que va fent és aquesta seqüència, memòria 1, memòria 2, 3, les que hi hagin, i quan acaba torna a començar. Després, aquestes d'aquí, és com el joystick, diguem, que jo utilitzava abans per bellugar-me, dalt, baix, dreta i esquerra. Vale? Bueno, dreta i esquerra tenim present que està mirant cap aquí. Bueno, sempre ho fareu al revés, no passa res. És prova i error. Vale? Quan li doneu a la dreta, veureu que el millor tira cap a l'esquerra. Però vaja, que no té cap secret, que ràpidament li trobareu el què. I aquests d'aquí són el zoom. Ja veieu que és molt fàcil. Vale? Aquest és el zoom per apropar, per allunyar. Ja està. I després una última cosa. A vegades sí que ens hem trobat que potser quan s'està utilitzant aquestes posicions que no estan dintre de les memòries, ens podem trobar que després, quan li tornem a donar el botó aquest de la càmera, quan li cliquem no ens fa cas. Si us passa això, l'únic que hem de fer és donar-li en aquest botó 1 d'aquí. Això el que fa és com resetejar-ho, d'acord? Resetejar en aquell moment i se'n va a buscar les memòries i després ja funcionarà tot normalment. No passa sempre, però sí que ho hem decidit posar aquí per si de cas. Perfecte, doncs ja ho tenim. Ja veieu, que és molt senzillet. No sé si hi ha preguntes. Bueno, veig que esteu contestant. Si no me les miro perquè veig que el Javi està superactiu contestant. Si hi ha alguna cosa que voleu que diguem, jo vaig cap al final. M'ha semblat veure que ens demana el password i la contrasenya. No és com sempre amb aquest sistema. Hem de posar abans PDI. Sí, és que això dependrà de les aules. O sigui, no podem generalitzar perquè dependrà de les aules. En aquest cas, aquí sí. Perquè hi ha vegades que estan, bueno, funcionen com per dominis, hi ha un domini d'estudiants, un de professors, i en aquest cas sí que s'havia de posar PDI. Però ja us dic que no té cap secret perquè teniu aquí al damunt de la taula teniu les indicacions. O sigui, és que no teniu pèrdua, no patiu per això. És el PDI, la contrabarra i el vostre DNI per ficar aquest domini. Val, perfecte. Això és el vídeo i, com us dic, també teniu la guia ràpida aquesta en format PDF. És exactament el mateix, però encara més resumidet. D'acord? Engegar l'aula, també molt gran, ja ho veieu aquí. No toqueu cap control dels dispositius. Molt pesats amb això, però és veritat que no cal tocar res, sinó és quan deixa de funcionar les coses. Preparar microfonia, el mateix que hem dit, la funda, la posició i el botó on. Les piles carregades, les piles ja us les donen amb... No les heu de portar vosaltres, eh? Tot això m'ho salto. I control... Se m'ha tancat la llum ara, perquè fa una estoneta que ja estava així. Ara torno a engegar. I el que us deia, aquí teniu el comandament, la icona aquesta, el botó amb la icona aquesta per saltar les memòries i a l'1, en cas que us trobeu que en algun moment no fa cas de les memòries, doneu a l'1 i es reseteja. D'acord? Perfecte. Doncs això pel que fa a les de sostre. Pel que fa a les càmeres de flexo. Aquí teniu una imatge. Això també comentar-vos. Ara la de càmera de flexo no us la puc mostrar, no puc fer la demo igual que hem fet amb la de sostre, perquè cada aula té una o l'altra, és a dir, no hi ha aules que tinguin les dues a la mateixa vegada i vaig intercanviant segons m'interessa, sinó que en el moment de fer la reserva heu de tindre clar quin ús n'hi voleu fer, quin tipus de sessió fareu i llavors decidir si us convé més una o l'altra. Per tant, que no, en cap moment ja estan les dues a la vegada. Per tant, ho veurem, tot el funcionament és exactament igual, el d'engegar els equips, el del micròfon, tot això és exactament igual, l'únic que heu de saber és que en lloc d'estar penjada del sostre, té aquest braç articulat. Ara veurem el vídeo, es veu el moviment i us quedarà una miqueta més clar, però ja veieu que és com si fos una làmpara, bàsicament. Llavors podem bellugar cap a dalt, cap a baix, també desplaçar-la per damunt de la taula, la posició que vulguem, i inclús també podem panejar-la, o sigui, orientar la càmera. Ara veurem amb el vídeo i us quedarà més clar. I el mateix, què recomanem? Per quines situacions? Aquí fixeu-vos que no hi ha allò de la pissarra, insisteixo molt en allò de la pissarra. Per escriure la pissarra ha de ser l'altra. Si no, en aquest cas tenim
fer una explicació des de la taula del professor, evidentment aquesta també, perquè ja està el mateix professor, és com si tinguéssim una webcam directament aquí, més a prop, i inclús podem orientar-la com vulguem també. I després l'opció aquesta de mostrar objectes, documents, procediments, qualsevol cosa que vulguem mostrar més, amb un detall més precís, o qualsevol cosa que tinguem a la taula, qualsevol procediment, qualsevol coseta que tinguem, doncs amb això sí que ens serveix per fer uns plans molt més directes amb allò que tenim a prop i a la taula. D'acord? Repassem el vídeo, ja veureu que és exactament igual. És tot exactament igual i l'únic que varia és... A veure... Que se m'ha quedat pensant això, ara. Me'n vaig directament cap al final perquè és... O sigui, ja ho veureu, eh? Tot és exactament igual, com funciona el micro, etcètera, etcètera. El micro funciona exactament igual. I l'únic, aquí, perquè veieu els moviments que fa. Val? Bueno, ja veieu el flexo, podem bellugar-la com vulguem, i inclús elaborem també que podem orientar la càmera, o sigui que podem fer qualsevol tipus de pla, amb la idea de poder presentar qualsevol cosa que tinguem a la taula. Perfecte. I, bueno, i el PDF, bueno, crec que no cal, és exactament també igual, l'únic que canvia és al final, que en aquest cas sí que no tenim ningú comandament, sinó que directament ja el que fem és orientar-la segons ens interessa a nosaltres de forma manual. Vale. I aquí tenim una secció d'altres recomanacions. Espera, hi ha preguntes. Sí, que si només hi ha la del sostre, els alumnes remots no poden veure sencera la pantalla. No, però és que ells ho veuran. És a dir, els remots, tu pensa que el mateix que esteu veient vosaltres, quan jo estic compartint la pantalla, vosaltres el que veieu és el que jo estic compartint en gran dintre del Teams i després en petit a baix veieu la meva càmera. Llavors vosaltres heu d'anar decidint en cada moment si voleu que es vegi millor la càmera o que es vegi millor el que esteu compartint. No sé si m'he explicat. No sé si és el que et preocupava. O sigui que no és important. Realment, el que tens al projector, els estudiants que estan en remot ho estan veient en gran. O sigui que no heu de patir per això. Pot fer zoom, no? Bueno, la que tenim... Pot fer zoom. El que... Bueno, no té tanta importància com en aquestes d'aquí. Vale? Com està directament a la taula, manualment podeu vosaltres orientar. Si el que voleu és fer un pla que sigui més general, tal com diem, no aneu a buscar aquestes de flexo, reserveu una d'aquestes de sostre que ja veieu que podeu fer el tipus de pla que us interessi. El Javi també està contestant. De presentar-se i compartir l'ordinador com en qualsevol reunió. Exacte, és tal qual. Val? O sigui que realment el projector, els que estan en remot, no té ningú interès. El projector seria per les persones que estan aquí en presencial. Vale. Val, i la secció aquesta d'altres recomanacions, bueno, cosetes que ens hem anat trobant i que anem afegint aquí. Doncs això ho hem comentat, en el cas de que hi hagin dubtes, preguntes, penseu que el micròfon és l'única via que hi ha a l'hora d'enregistrar o a l'hora de retransmetre, per tant, sempre hem de repetir les preguntes o els comentaris que facin els estudiants que estiguin presencials. També ho hem comentat, el projector de l'aula mostra exactament el que veiem al monitor. Pel que fa als estudiants en remot, això, una estratègia de comunicació, que ja sé que això ho feu sempre, igual que quan el fèiem 100% virtual, ja es feia, no? Igual que fem nosaltres, de dir, bueno, escriviu pel xat, creiem que és la millor recomanació, que escriguin pel xat, sobretot també per no generar molt soroll. Però vosaltres decidiu i que quedi ben clar com han de gestionar els que estan en remot. I després, per fer dinàmiques en grup, que sapigueu que també es podria inclús fer a la mateixa aula, podrien estar treballant en grups de forma presencial i que després, els que estan en remot, tenim els breakout rooms de Teams, que el que fan és que també puguin ells treballar amb diferents, en grups virtuals, diguem. D'acord? Aquí tenim la documentació també de com funcionen. Perfecte. I suport tècnic, també hi ha el que comentàvem. Depèn una miqueta de cada campus, per tant, tampoc no podem ficar alguna cosa aquí molt genèric. Simplement és que, pel que fa a les incidències que siguin d'equipaments audiovisuals, equipaments d'aquí de l'aula, doncs el mateix que utilitzeu quan
per exemple, no funciona el projector. No? És que dependrà de cada campus o centre. I pel que fa al Teams, aquí sí que us heu de dirigir al SAU, el Servei d'Atenció dels Usuaris, que aquí teniu tant el telèfon com el correu. Perfecte, doncs ara ja passaríem a la qüestió del Teams. No sé si hi ha algun dubte pel que fa a les aules, pel que fa a les càmeres. Doncs si us sembla, el que farem serà fer una miqueta la seqüència, el procediment a l'hora de poder arrencar una classe a través del Teams. Tots els que ja heu estat fent docència durant aquests últims quadrimestres, doncs segur que ho sabeu molt bé. El Teams ha passat a ser un membre de la família, quasi, però sobretot per aquells que s'incorporen, doncs està bé fent i que sigui una repassada molt ràpida. Que sapigueu que aquí teniu accessos directes a tota la documentació que hem estat generant durant aquest temps relacionada amb Microsoft Teams. Per aquest primer enllaç que tenim aquí, el que us portes a la plana on hi trobareu tota la informació. Creu-vos que aquí teniu l'índex de continguts i hi ha molta, molta informació que hem anat generant durant tot aquest temps d'aquí. Per tant, bueno, tot i que espanto una miqueta, després veureu que cada un dels apartats és molt breu i no necessiteu tampoc tant de temps. I el que sí que veurem és això, com inicia una videoconferència al campus virtual. Creiem que sí que és algo important a repassar. Com us dic, aquí teniu la documentació directament a la secció on parla i aquí teniu, pràcticament a totes les seccions, teniu videotutorials. I si no són videotutorials, teniu captures de pantalla. Però els videotutorials veureu que són molt curtets, entre un, dos, tres minuts, que expliquen ràpidament el que us interessa. Llavors, si us sembla, el que faré és... Mireu, me'n vaig cap al campus virtual, la plana principal. Com us dic, estic com a professor, un usuari que tenim professor 01, i el que faig és... me'n vaig a buscar assignatura d'exemple. Quan accedim a qualsevol assignatura, ara el que tenim és tota la part de contingut que nosaltres tinguem i aquest bloc d'aquí de Microsoft Teams. En aquest bloc d'aquí el que tenim són dos enllaços, que són els que veurem ara, Teams, que ens porta el grup del Teams, el veurem, i enregistraments, que com el nom indica, doncs és on es van publicant els enregistraments que fem, que també ara ho veurem. Perfecte, jo el que faig és, clico aquí, a Teams, i això el que m'obre, bueno, perdoneu, sí que m'anticipo. Perquè no ho sapigueu, nova incorporació, per la resta entenc que ja ho coneixeu tots, però que sapigueu que al Teams podem treballar-hi de diferents maneres, o sigui, amb diferents opcions. Una és treballar directament des de l'aplicació, hi ha una aplicació d'escriptori que tu te la descarregues, te la instal·les i treballa doncs, com un programari més que tinguis al teu ordinador. I també hi ha l'opció de treballar a través de l'aplicació web, és a dir, que no cal descarregar ninguna aplicació, sinó que directament des del navegador pots utilitzar-la. I una altra també és que també està l'aplicació de dispositius mòbils. La nostra recomanació és que utilitzeu l'aplicació, és a dir, que la descarregueu, sobretot en ordinadors vostres propis, que la descarregueu, que la instal·leu, i aquí a les aules ja veieu que també està l'aplicació d'escriptori. Llavors, recomanem perquè l'aplicació web és funcional, pràcticament ho podreu fer tot, però sí que hi ha algunes opcions i funcions que només estan a la opció d'escriptori. Això a les guies també us ho posem. Quan hi ha alguna funcionalitat que només està disponible en l'aplicació d'escriptori, també us ho posem. Jo ara, però, quan estic utilitzant l'aplicació d'escriptori per fer el webinar, el que faig és cancel·lo aquí i us faré la demo des de l'aplicació web. D'acord? Dic que utilitzo l'aplicació web. I això el que farà serà portar-me a un grup de Teams. Un grup de Teams l'entenem com un espai del Teams en el que com a participants estan tots els participants de l'aula virtual i únicament els estudiants de l'aula virtual, d'aquella assignatura. Llavors, és un espai per treballar en comú. Veurem que hi ha una part també com de xat, de poder compartir text, de poder compartir altres documents i en el que ho veuen tots els participants de l'aula virtual. I després també tenim l'opció, que és la que veurem ara, que també podem iniciar una videoconferència, que això també ens assegura que únicament hi podran accedir les persones que són de l'aula virtual. Comentar-vos també que aquesta opció d'iniciar una videoconferència únicament la poden fer els docents. Els estudiants en aquest grup de Teams no poden iniciar una videoconferència. Sí que poden escriure
Jo puc començar una conversa nova. Hola, i aquí els estudiants i tots els participants que hi haguessin a la virtual podrien contestar, podrien veure i podrien contestar. Això, cancel·lo. Vale, el que únicament poden fer docents és vindre aquí i iniciar una videoconferència. Això únicament ho poden fer els docents. Llavors, li donem aquí. Com que estic a navegador web, em pregunta si el navegador pot utilitzar el micro i la càmera. D'acord? Permet. Val, aquí el primer que et pregunta és, bueno, el que podem posar és un nom significatiu. Ficarem, doncs, jo que sé, primera classe. El que sí que tanco càmera i micro perquè no creï conflictes. I uneix-m'hi ara. Val, d'aquesta manera, inicio la videoconferència. Vale, bueno, em diu que no hi ha ningú, que si vull passar l'enllaç. Evidentment, ara no tinc ningú encara. Ara, els estudiants, des del K-Group que hem vist del Teams, el que veuen és ja un avís dient s'ha iniciat una videoconferència, accediu. I des d'allí directament hi accedeixen. D'acord? Més cosetes d'aquí. Com a cosetes importants, si anem a configuració, bueno, que sapigueu que des d'aquí, des de mostres participants, vale, podem veure a l'escriptori canvia una miqueta. Aquesta opció està igual, però també hi ha una altra que és un accés com més ràpid. Des d'aquí, administració de permisos. Aquí el que us vull mostrar és la configuració que podem fer en aquesta aula. I podem crear alguna configuració que el que faci és evitar possibles interrupcions que puguem tindre durant les classes. I això serà simplement decidint el tipus de rol dels assistents que poden tindre. Vale, aquestes són les opcions que tenim, així com les vaig dient molt ràpid. Qui pot saltar a la sala d'espera? Això és de que podem posar una sala d'espera perquè la gent s'hagi d'esperar fins que nosaltres li donem accés. Entenc que per classes això no seria necessari. Com a importants, qui pot presentar? D'acord? Saber que hi ha diferents rols. Com a importants, saber que hi ha uns presentadors i uns assistents. Els presentadors són aquells que poden compartir, que poden decidir en cas de que, per exemple, tinguem algú de la sala d'espera qui accedeix i qui no accedeix, etcètera. D'acord? O sigui, tenen més funcions i més possibilitats que no pas els que són assistents. Com a recomanació, ficar que només jo. D'acord? D'aquesta manera, tots els estudiants que accedeixin seran assistents. Cosetes, per exemple, que pot fer un presentador i que ens havíem trobat, no era generalitzat, però sí que hi havia alguna incidència que potser alguns estudiants silenciaven a altres o fins i tot podien silenciar el professor o podien inclús fer fora algú de la sala, de la videoconferència. Això només ho poden fer els presentadors. Ficant aquesta opció d'aquí ens assegurem que no ho puguin fer. I altres opcions que van anar apareixent, que l'any passat, bueno, cap al final sí que ja van aparèixer, són aquestes de si volem que els assistents puguin utilitzar el micròfon i la càmera. Per separar, és a dir, podem decidir si deixem que puguin connectar el micròfon al moment que ells vulguin i el mateix amb la càmera. Bueno, és una bona opció, per exemple, a l'hora de fer els enregistraments. Quan fem els enregistraments sí que és important que si no volem que ningú tingui la càmera connectada, doncs podríem donar-li aquí que no puguin. Després, en qualsevol moment, nosaltres podem canviar. Des de la sala podem canviar tant el rol com qualsevol d'aquestes configuracions. A un assistent en concret podem dir-li, doncs, si vol fer una intervenció amb càmera i micròfon, doncs podem anar i canviar-li el rol o permetre-li que pugui activar la càmera i que pugui activar el micròfon. O sigui que des de la llista de participants, després en qualsevol moment, a una persona que ens interessi, podem canviar aquests rols i aquestes configuracions. Aquestes com a importants, d'acord? Llavors, quan li donem DESA, és automàtic. O sigui, això, tal com ho guardem, ja està operatiu. Tanco aquí. Val. Això pel que fa a les configuracions. Altres coses importants, bueno, no entro tant en detall amb les altres, O sigui, les altres, a més, són molt, molt fàcils d'entendre, càmera, micro, chat, participants. Sí, com a important, dintre d'aquest menú d'aquí, tenim l'opció aquesta d'iniciar el registrament. D'acord? També dir-vos que únicament poden arrencar, engegar i aturar enregistraments els professors i professores, d'acord? PDI. Els estudiants no poden. No poden ni aquí ni al grup ni en qualsevol altra situació. O sigui, de moment, els estudiants no poden registrar. Llavors, donem a enregistrar per fer una prova també. Fixeu-vos que aquí
m'ho marca amb aquest LED d'aquí, de moment el tinc blanc, significa que encara està pendent, que encara no ha començat a enregistrar, ara ja sí, em marca el LED aquest en vermell i a més surt un avís aquí, que el rebem nosaltres i el rep la resta de gent, la resta de participants i d'assistents. D'acord? Perfecte, estan registrant. Per aturar anem exactament al mateix lloc, l'únic que el menú ara ha canviat, en lloc d'inicia és atura. Atura l'enregistrament, em pregunta una confirmació, li dic que sí. Perfecte, i ara un lloc on jo puc veure aquest enregistrament és el xat. D'acord? El xat, en el moment en el que es va iniciar l'enregistrament, queda aquest avís, aquí el tenim. D'acord? Enregistrament realitzat per tal persona. Des d'aquí ja es podria veure. Comentava molt ràpid, perquè tampoc no, bueno, és important de forma relativa, no? Una miqueta la part tècnica de com funciona és de que ara aquest enregistrament ha anat a parar a un SharePoint, que és com si fos un OneDrive, però col·laboratiu, és a dir, en grup, que en aquest cas és com un OneDrive, diguéssim, de tota l'aula virtual. Tots els participants poden accedir i poden veure-ho. I en aquest cas, si ara jo ja clico aquí, el que fa és obrir-me el SharePoint, no sé si ho veieu aquí, a la URL ja m'ho indica, i el que farà serà, des d'aquí directament, obrir-me l'enregistrament. Seria una forma de veure'l, eh? Després veurem l'altra, que és la que ja està preparada al campus virtual. Des d'aquí, si jo li dono el play, ja veig l'enregistrament d'avui. Molt bé. Perfecte, doncs d'aquí, tota la part de compartir i això ho teniu molt ben documentat. Jo ara tampoc no, crec que no hi entraria, ja també per l'hora i crec que és més important veure-ho de l'enregistrament. Ho teniu tot, no té cap secret, eh? O sigui, aquí teniu l'hora de compartir i si no, de la documentació ho trobareu tot, els que encara no sapigueu com fer-ho. Vale. L'altra opció que tenim aquí també important és finalitzar la reunió. Si tanquem la reunió, si jo tanco la reunió des d'aquí, el que estic fent és penjar jo. Però si hi ha estudiants o altres participants, la reunió queda oberta. Fins que no marxi tothom, aquella reunió queda oberta. Sí, no té més importància, però si el que volem és que un cop acabem, tanquem i no quedi ningú a la sala, el que hem de fer és finalitzar la reunió. Quan jo li dono aquí finalitzar la reunió, això sí, el que fa és tancar aquesta sala i a més fer fora tota la gent que hi havia com a assistents, si no havien marxat. Val. Fixeu-vos que aquí, a la part del grup, del Teams, també tinc l'enregistrament aquí. O sigui, dintre del que és l'espai aquest que pot ser chat, que puc compartir aquí diferents coses, entre elles també em puc trobar l'enregistrament. Què tal? No sé si hi ha dubtes. A veure, vaig mirant si hi ha un responent. Uf, sí que hi ha cosetes. A veure, vaig llegint, eh? Perdoneu-me un segon. Bueno, veig que el Javi va contestant. L'aplicació web, l'opció d'escriptori donar problemes de connexions. Bueno, en principi, ja et dic que la recomanació és perquè hi ha funcionalitats que únicament trobareu a l'escriptori. El que sí que recomanem és que a l'hora de descarregar-lo en els vostres personals, sí que feu la descàrrega directament des de la pàgina de Microsoft Teams. Des d'allí descarregueu, aquella és l'última versió, descarregueu i instal·leu. En principi no us ha de donar problemes. I us dic, ara les aules estan, a tot arreu està a l'escriptori. La gravació com la recupero, després de gravar, ja hem vist una opció, ara veurem on queda l'aula virtual, d'acord, Susana? Ja he hagut d'entrar el curs passat a una finestra d'incògnit per entrar al Teams i fer-lo des del web perquè no em deixava entrar d'una altra manera. Bé, s'hauria d'avisar. Qualsevol cosa d'aquesta, si no, també on cau i mirem a veure què és el que passa. Sospito que perquè tingui diversos correus a banda de l'Outlook. Bé, seria veure què. Jo sí que m'he trobat, per exemple, aquí, quan he arribat a aquests dies, que en algunes de la factoria, els ordinadors que tenim, sí que he hagut de trucar perquè m'havien de... Bueno, no us ho sé explicar massa bé, però jo crec que hi havia algun problema com entre els dominis, però res, en dos minuts m'ho van solucionar superràpid. Sí que hi havia problemes a l'hora que em passava això, que volia connectar, quan ficava el meu usuari, tota l'estona em deia que hi havia hagut un error i que si volia o tancar, finalitzar. Si us passa això, escriviu al cau i ja veureu que us ho solucionen en un momentet. Suposo que ara, segons ens anem incorporant, anirem trobant aquestes cosetes.
Per això, amb ordinadors personals no us hauria de passar. Com es pot fer dos grups dins d'una mateixa aula? Veig que aquí el Javi ja ha contestat. Bueno, si són grups estables, sí, ja veig que has contestat. Si es diu una videoconferència, m'ho salto, les que estan contestades. Si voleu que especifiquem alguna cosa més, m'ho dieu. Activar l'enregistrament per servir als estudiants no era immediat. Ha millorat això? Sí, sí que hi havia un temps que hi havia, donaven errors, t'havies d'esperar una bona estona, inclús després al final sortia un avís que no havia iniciat. Que jo sàpigui, això ja fa molt temps que no ens hem trobat cap incidència d'aquest tipus. O sigui, entenc que també devia ser en el moment del boom i que hi havia un ús sobredimensionat dels enregistraments i del Teams, i llavors suposo que hi havia aquestes incidències per part de Microsoft. Que jo sàpigui ara, això ja no passa. De fet, les proves que han fet aquí ara no ens ho ha fet. El que sí que assegureu-vos que surt el LED aquest vermell o que us surt l'avís que estan registrant. Perquè si no allí llavors sí que passava, que potser l'avís era que no estaven registrant i no te n'adonaves, i quan acabaves veies que no s'havia gravat res. O sigui, quan flioneu a enregistrar, espereu-vos els segons aquests que triga i assegureu-vos que estan registrant. Ai, me havia contestat el Javi, perdó. Si volíem fer visible, estem d'espera molt gran. Ah, vale, tot això ho veurem. Si refereixen el temps que triga, ja ha contestat l'Andreu. Perfecte. Bueno, moltes gràcies, que t'ho contestant. Vale, si us sembla, jo segueixo, d'acord? Si hi ha algun... Això, si hi ha alguna cosa que vulgueu que ho comentem més explícitament, m'ho dieu. Veig que esteu superactius per aquí. Vale, per acabar, el dels enregistraments ja ho hem fet, hem vist el del grup. Ara, si jo el que faig, bueno, aquí podria tancar, o directament me'n vaig... De fet, ho tancaré, i així, perquè l'ordinador també li està costant el seu. Al bloc aquest de Microsoft Teams hem vist l'opció aquesta d'accedir directament cap al grup de Teams i després aquí tenim l'opció d'enregistraments. Aquí el que fa és llistar-nos tots aquells enregistraments que hem anat fent. Val, el procediment aquest dels enregistraments el que fa és, per un cantó, quan nosaltres parem l'enregistrament, aquest va cap al SharePoint, és a dir, es fa una codificació, va cap al SharePoint i després perquè es publiqui aquí al campus virtual i aquest SharePoint, aquest Microsoft Teams, s'han de comunicar perquè li digui, sí, hi ha un enregistrament nou, vinga, doncs publica mal, no? Tot aquest procediment d'aquesta comunicació que hi ha entre les diferents aplicacions que treballen pot trigar i sempre dependrà també de la duració que tingui l'enregistrament, d'acord? Jo he vist que aquí, per exemple, com han sigut uns segons, ha sigut molt ràpid, però fins i tot pot trigar fins a 60-90 minuts. O sigui que amb això sí que ha de tindre paciència perquè pot trigar tot aquest procediment de codificació per part de Teams i després la comunicació amb el campus virtual. Després, quan ja hi ha hagut aquesta comunicació i s'ha acabat, el que veureu serà llistat aquí tots els enregistraments que heu estat fent. D'acord? Ara aquí, per exemple, el d'avui encara no l'estem veient, tenim proves que hem estat fent aquests dies, però el d'avui encara no l'estem veient. D'aquí una estoneta apareixerà, ja us dic, que pot trigar. El que podem fer aquí són... fixeu-vos, el que podem fer és canviar el nom, d'acord? En cas que volguéssim, podríem canviar-li el nom, veiem la data, això simplement és informació, no podem fer res, i aquí aquestes accions el que podem fer és, per un cantó, veure l'enregistrament, això el que ens permet és poder reproduir l'enregistrament, que jo el tindria i el podria reproduir. Com a detall important també, si arribeu aquí, us trobeu que us dona aquí el botó com de play, però no us el reprodueix, el que heu de fer és assegurar-nos que esteu autenticats amb Microsoft Office 365. D'acord? És a dir, que esteu autenticats aquí en aquest cas us porta directament al SharePoint. Si no estiguéssiu autenticat, al fer clic en aquest enllaç us sortiria per accedir a les vostres credencials, les credencials de la URB. D'acord? Tot això també ho teniu a la documentació. Simplement, en aquest cas, sí que el que us ho poso aquí, tot i que buscarà saber què, però ficaríeu el vostre DNI, @epp.urb.cat. D'acord? Aquest seria com l'usuari, diguéssim. El vostre DNI, tal com ho escriviu sempre, amb guió lletra, @epp.urb.cat. I després la vostra contrasenya. D'acord? Ja està, no té més secret. Però sí que, després, un cop ja esteu autenticats,
refresqueu la pantalla aquesta i llavors ja podríeu veure. D'acord? Ja quan veieu el text aquest d'aquí és que s'està veient correctament. Si ho veieu tot negre i el botó aquí i quan cliqueu no fa res, és perquè us falta fer aquest pas d'aquí. D'acord? Vale, més cosetes que podem fer és fer-lo visible o ocultar-lo als estudiants. Ho podem fer des d'aquí. O eliminar-lo. Saber que eliminar-lo també és definitiu. D'acord? Després no ho podem recuperar. Per tant, estigueu supersegurs. Pregunta confirmació, però tot i així estigueu segurs que realment és un enregistrament que no voleu i que el podeu eliminar. Que sapigueu que aquestes dues opcions tampoc són immediates. També hi ha d'haver aquesta comunicació amb Teams, per tant, hi ha un període de temps que triga en fer l'acció. D'acord? Si jo, per exemple, aquí vull canviar-ho, si jo clico i dic vull que estigui ja disponible pels estudiants, fixeu-vos que em fica aquesta rodeta aquí, que el que m'està dient és pendent d'actualitzar la visibilitat del SharePoint. Llavors, quan hi ha aquesta comunicació, aquí ja deixa d'haver aquesta rodeta i significa que els estudiants ja poden veure-ho. Això pot trigar entre 15 a 30 minuts, d'acord? Depenent també. Però ja teniu aquí l'avís que s'està fent l'acció. I pel que fa a l'opció aquesta de que de forma automàtica predeterminada estiguin o visibles o ocults, sapigueu que teniu aquesta opció d'aquí. Visibilitat per defecte dels nous enregistraments. Què vull que passi? Si jo ara a partir d'ara tinc una classe setmanal i vull que cada cop que jo aturi l'enregistrament i es publiqui aquí, vull que directament estigui visible. No vull jo, després d'haver-me de preocupar, de vindre aquí i donar-li a l'ull perquè sigui visible. Doncs el que puc fer és canviar això, que sigui visible, i a partir d'ara els nous enregistraments que faci quedaran de forma predeterminada visibles pels estudiants. D'acord? Ja no hauré de fer aquesta acció de vindre aquí i donar-li a l'ull. Penseu que és a partir dels d'ara, eh? O sigui, no ha afectat per a res aquests d'aquí, aquests dos segueixen ocults. O sigui, a partir dels enregistraments que faci ara, quedaran visibles. Sí? Nosaltres, per si de cas, de forma predeterminada, el que està és que estiguin ocults, per si de cas, que sempre hi hagi la decisió de si després vull que quedin publicats o no. Però ja veieu que és tan fàcil com vindre aquí i canviar-ho. Molt bé, doncs mira, ja són la una. Vaig a mirar si hi ha preguntes. Esteu superactius, eh? Jo veig que van arribant coses per aquí, que aneu contestant. No es pot editar, retallar? No es pot editar, retallar. De moment no. Això sí que és un compromís que va dir Microsoft que farien que en algun moment es pogués. No, de moment això no es pot fer. Es pot consultar en algun lloc quins espais, aules, laboratoris estan equipats amb càmeres i de quin tipus, sostre, flexo? Sí, però el mateix, això dependrà de cada campus. Aquí, per exemple, des de l'oficina logística del Campus Catalunya, quan fas, ja hi ha formulari que hi ha per fer una reserva d'aula, ho especifiques. Si tu una amb càmera de flexo, ells te l'assignen. El curs passat un dia es va gravar un fragment que no interessava i ho vaig editar baixant-m'ho i després compartint-lo en vídeo normal del meu espai núvol. Sí, qualsevol edició que vulgueu fer no es pot fer directament des d'aquí. S'ha de descarregar i fer-ho amb algun altre programari. Qualsevol dubte que tingueu sobre això, ens podeu escriure tant al suport campus com a factoria. Ens escriviu i encantats d'ajudar-vos. L'important és això, de forma predeterminada, automàtica, el funcionament és aquest. D'acord? Es poden utilitzar els enregistraments del curs anterior? Val, això, ostres, de veritat, mira, això m'ho deixava. L'últim que falta aquí són instruccions sobre protecció de dades personals en les gravacions de les classes. Això és el que us he posat al principi que he començat a fer l'enregistrament, des dels delegats de protecció de dades ens van passar aquesta informació. Llavors, com a coses importants, aquí hi ha un resum, però aquí que sapigueu que teniu el document complet que el podeu revisar quan vulgueu. Com a resum important, hem destacat això, que les gravacions només poden ser de finalitats docents, que només podran ser publicades a l'aula virtual o repositori de la universitat, i que, a més, ha de ser dintre de l'espai amb els participants de l'aula virtual. D'acord? No pot estar per fora d'una altra aula virtual. Per tant, la pregunta aquesta que ens diu si pots utilitzar dels altres anys per protecció de dades, no es poden utilitzar. D'acord?
Llavors, que recomana les intervencions siguin sense imatge de l'estudiant, precisament per això, perquè el Teams sí que el que fa és, allò que enregistra és la secció de les càmeres, d'acord? No enregistra, no queda registrat el chat, per exemple, o sigui, tot allò que passa a les càmeres o allò que s'està compartint amb les càmeres que es queden ubicades en algun cantó. Llavors, què passa si durant l'enregistrament algú activa la càmera? Doncs aquesta càmera serà enregistrada, d'acord? Ara, el bo que tenim és que des de configuració de la sala podem evitar que es puguin obrir aquestes càmeres. Abans no hi era, llavors sí que era un problema per protecció de dades. Molts enregistraments, sobretot de webinars i d'algun tipus de formacions o de xerrades, congressos, el que sigui, era un problema, però després feia moltes càmeres i s'havien de fer malabars. Però ara amb això de les càmeres es pot solucionar així. I important també que s'ha d'informar els estudiants, igual que hem fet nosaltres, just quan comencem a iniciar, doncs informar que s'està enregistrant i que es posarà a disposició de tots els estudiants dintre de l'aula. Insisteixo que és sempre dintre de l'aula. Només apareixen els professors, si no apareixen els noms escrits. Només poden fer servir per al grup classe i aula virtual que s'ha fet la sessió. Perfecte, Tarek, exacte. Molt bé, doncs bé, això és una miqueta el que us volíem explicar. Si teniu més dubtes ens ho podeu anar comentant i si no ja us dic, que ens podeu escriure i encantats d'ajudar. Imagina que sí, podem gravar els nostres que no són Teams, el que sí que pots fer és, encara que guanyant la classe sigui presencial, fer servir el Teams per enregistrar la classe, tal com comenta el Javi, i quedarà la gravació a l'aula virtual, exacte, això sí que ho podeu fer. I si tots els estudiants de curs anterior s'hi donen autorització a que es puguin fer servir les gravacions, si es podria, oi? Si tenen les autoritzacions per escrit, sí. Gràcies, Javi. Perfecte. Bé, doncs esperem a veure si acaba d'haver algun comentari més. Document de sessió de drets, correcte, sí. I si no, doncs això, això és tot el que us volíem explicar. Sapigueu que quedarà enregistrat i que quedarà a l'aula de webinaris TAC. I res, animar-vos també que durant la setmana que ve us apunteu.